Anem a repassar alguns conceptes bàsics de les reaccions redox que veig que no han quedat massa clars. A veure, jo us proposava que recordéssiu aquesta paraula, la paraula groc. Guanya electrons, redueix, i l'oxidació és quan perd electrons. Per tant, en aquest cas, veiem aquí el sodi que perd un electró. Si perd un electró, aquesta seria una reacció d'oxidació. Aquí tenim el clor, que guanya un electró. Si guanya un electró, es redueix. Per tant, seria reducció. Fixem-nos ara que si és oxidació, el reactiu que s'oxida és el reductor. Recordeu això, I el que es redueix és l'oxidant. Mirem què passa amb els números d'oxidació. Aquí el sodi té 0 i passa a més 1. Per tant, recordeu que quan el nombre d'oxidació augmenta, la substància s'oxida. Aquí el clor té 0 i aquí el clorur té menys 1. Per tant, el nombre d'oxidació disminueix. Si disminueix, vol dir que s'ha reduït. Aquest és un dels exercicis que us havia proposat. M'havíeu de dir primer de tot si era una reacció redox i en el cas que ho fos, m'havíeu de dir quin era el reactiu, quin era l'agent reductor i quin era l'oxidant. Primer de tot, per veure si és una reacció redox, anem a veure amb quin nombre d'oxidació actuen tots els elements químics que hi ha implicats. Aquí tenim el clor, menys 1, silici ha d'actuar amb més 4, l'hidrogen, element químic, actuarà amb 0, silici, element químic, actuarà amb 0, i aquí tindrem que l'hidrogen actua amb menys 1 i el clor amb menys 1. Com podem veure, els nombres d'oxidació han canviat, per tant, efectivament, estem davant d'una reacció redox. Anem a veure què ha passat amb el silici. El nombre d'oxidació del silici ha passat de més 4 a 0. Això vol dir que, com que ha disminuït, s'ha reduït. Si s'ha reduït, vol dir que aquest seria l'agent oxidant. L'hidrogen aquí actua amb 0 i aquí actua amb més 1. El nombre d'oxidació ha augmentat. Això vol dir que s'ha oxidat. Si s'ha oxidat, voldrà dir que l'hidrogen serà el reductor.